La Factoria d'Arts Escèniques de Banyoles serà l'escenari aquest proper divendres de Les Coses Excepcionals, una comèdia de Sixto Paz i El Terrat, protagonitzada per Pau Roca. Es tracta d'una comèdia sobre allò que estem disposats a fer per aquells a qui estimem, un espectacle sobre els motius per viure. La història arrenca amb aquesta premissa, un nen de 6 anys, amb la mare ingressada a l'hospital i el pare que li diu que ha fet alguna cosa estúpida i que li costa ser feliç. El nen comença a fer una llista de les coses excepcionals d'aquest món, tot allò que fa que la vida valgui la pena. Deixa la llista al seu coixí i sap que l'ha llegida perquè corregeix les faltes d'ortografia. A partir d'aquí, comptant amb la complicitat del públic, la llista comença a tenir vida pròpia. Les Coses Excepcionals arriba a la Factoria d'Arts Escèniques amb entrades exaurides. L'espectacle s'ha programat coincidint amb la commemoració del Dia de la Salut Mental amb l'objectiu de sensibilitzar la població sobre els diversos aspectes de les malalties mentals. L'obra de teatre es farà aquest proper divendres, 11 d'octubre, a les 9 del vespre.